Benvinguts a aquest top en el que farem una breu reflexió al voltant d'una col·lecció de cromos anomenada La Pandilla Basura, que es va fer popular entre els innocents infants a mitjans dels anys 80. Pescadilla Adelilla. Què hi pot haver més educatiu i més sa per la ment d'un infant que la imatge d'un nadó amb una destral clavada al cap? Tot pot matar-se si és per menjar, o, millor encara, si fer-ho és divertit. Acampadito Alfonsito dona suport a aquesta idea i suggereix que menjar-se els demés és gratificant. En la fosca nit, amb la companyia adequada, en plena aventura. La idea de menjar carn de cirs humans és freqüent en aquesta col·lecció, tot i que Cocinerito Juanjito va més enllà. El seu missatge és clar: fes-te mal. Ahorcadito Alejandrito. Amb aquest explícit dibuix, els cadells humans aprenien la bona broma que és que un nen es pengi. Com se sol dir en aquest tipus de tops, quan no s'ha d'acut, què més dir? Jutgin vostès mateixos. El cenicero Caramelo. Els nens i nenes són objectes. Utilitza'ls com et plagui. Són inanimats. O potser pateixen. Què més dona? Fuma! Recorda-ho sempre. Tartaleta Enriqueta. Bonic dia de núpcies. Una vida junts ens espera a partir d'ara. L'home, ben plantat, recte i digne. La dona, una nena tonta, estúpida i lletja, amb els seus cabells d'escombra. Ens en riurem si és ella la que pateix. Assassinada amb un ganivet tacat de nata. Un sacrifici dolç i alliberador. Pistolín Clarín. Depravació sexual, pederàstia, armes, violència, tot barrejat en un cromo destinat als infants. La mare el compra al quiosc i el petit l'enganxa al seu àlbum amb il·lusió. Missatges subliminals que poden calar profundament o no. Com se sol dir amb solemnitat, quan ja no s'ha t'acut res més per dir, jutgin vostès mateixos. La Pandilla Basura va ser, sobretot, una oda al maltracte infantil. Però què passaria si aquesta col·lecció de cromos es posés de moda ara? Alarma social entre els pares? Tertúlies a les ràdios i televisions demonitzant aquests cromos? Sí, però no. Si aquests cromos es venguessin ara, passaria més o menys el mateix que està passant avui. És a dir, poca cosa.